Músics, hem fet el brindis, tot a punt. Doncs amb el vostre permís li passo el micròfon a en Ferran. Serà l'home orquestra avui, en Ferran serà... I ara la Jota. En la Jota és un ball, un dels moments més importants, perquè és quan la parella dels nòvios, en aquest cas, avui, aquest any, Ariadna i en Martí, han de buscar els nòvios per l'any següent. Sí? Molt bé. Doncs, endavant amb la Jota, balladors, músics, jo li passo el micro a en Ferran i la festa pot continuar. No, queremos saludar a la Sí, se puso la morena muy bien. Sí. Molt bé.
Ara el ball de gitanes a Granollers, que és un ball obert a tothom, que tothom que vulgui venir a ballar, que ho digui, que es pot afegir, evidentment, i l'esbar d'ensai de Granollers doncs, tindrà les portes obertes perquè hi ha gent que no